per ofec econòmic, sisplau, a la Llanos de Luna, ara, hem d'anar a la plaça Sant Jaume a demanar què? A demanar què? La independència, la consulta, amb una pregunta clara. Això sí, cadascú el que pot fer. Us demano que a partir d'ara tinguem clar qui són els nostres adversaris, perquè si ho tenim clar i tenim coratge i valentia, ben aviat serem independents. Ben aviat, però hem de tenir coratge i valentia, perquè ara hem de fer una cursa de resistència. I per primera vegada en la història ho aconseguirem, perquè el govern català, el nostre Parlament, la societat civil i els ajuntaments anem junts. Tots volem aconseguir la plenitud nacional i aquesta unitat és la que ens aconseguirà la independència. I això ho hem de tenir molt clar. Jo no sé com, ni quan, però el que sé segur és que Catalunya serà un estat independent més aviat del que ens pensem. I no sé com, perquè els camins són diversos. L'Assemblea Nacional Catalana vol que tots votem en un referèndum, en una consulta, que puguem decidir, però si això no és possible, l'Assemblea Nacional Catalana demanarà una declaració d'independència. Perquè és un sistema tan democràtic com qualsevol altre, reconegut mundialment i que ha servit a molts països per aconseguir la independència. Per tant, si la consulta no és possible, demanarem una declaració d'independència. I no patiu, que si sortim al carrer com l'11 de setembre ho aconseguirem. No patiu, no patiu. Si fem la cadena humana, si continuem al peu del canó, ho aconseguirem. Perquè nosaltres som en aquests moments els que escrivim la història d'aquest país. I hem d'estar orgulloses de fer-ho. Som un exemple per al món, un exemple de democràcia de base. Nosaltres aconseguirem la independència no perquè ho han volgut els partits polítics, no perquè ho han volgut els poders econòmics, no perquè hem tingut una guerra, sinó perquè el poble ho ha volgut. I això és un exemple per al món i per això els fem por. Per tant, us demano coratge i valentia per aguantar el tram final d'aquest procés d'independència. Us demano confiança plena en aquest poble de Catalunya. Us demano que no caiguem en provocacions i si ho fem així aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Visca Catalunya lliure!